El PIB de Mallorca ha establert un sostre de places turístiques. És una de les qüestions principals que estableix el Pla d'Intervenció en Àmbits Turístics, presentat avui pel president Miquel Ensenyat. El PIAT, que s'ha d'aprovar el pla de la setmana que ve, estableix que Mallorca podrà tenir com a màxim 430.000 turistes al dia pel que fa a l'oferta reglada. És el sostre de places turístiques que estableix aquest pla. D'aquestes, 315.000 són per hotels i 115.000 per lloguer vacacional. Anirem en directe fins a l'Institució Insular per conèixer-ne més detalls. I Francina Armengol ofereix el port de Palma per desembarcar-hi les supervivents i els dos cadàvers rescatats davant les costes líbies pel vaixell d'Open Arms. A més, ha mort un home a Sant Antoni després de ser agredit. La víctima és un jove britànic de 21 anys. Els fets han passat en un pis del centre del poble. L'agressor ha fugit després de voltar pel balcó. Ha estat detingut minuts després per la policia local. Les reclamacions a Menorca sobre transport aeri ja superen en només 6 mesos les acumulades durant tot l'any passat a consum. Les repetides cancel·lacions i els retards de les connexions amb Vueling en són la principal causa. Tot i així, el Consell diu que està en contacte permanent amb la companyia. El futur de Joan Mesquida amb Ciutadans apunta fora de les Illes Balears. L'exsocialista ha confirmat que el líder de la formació taronja, Albert Rivera, li ha demanat que s'encarregui de l'àrea de seguretat nacional. Ho ha dit en una entrevista en exclusiva a IB3 Televisió. Mesquida i Rivera es tornaran a trobar dia 9 d'agost a Menorca en un acte on participaran tots. Me va plantejar en Albert Rivera va ser la possibilitat de col·laborar en temes relacionats amb la seguretat nacional, un cop per la meva... El meu pas és cap de banda, policia i guàrdia civil. Manacor presenta els seus fills predilectes. Són l'escriptora Maria Antònia Oliver i el compositor Antoni Parera Fons. També seran nomenats fills il·lustres el cantautor Guillem de Fac i el pintor Miquel Brunet. L'acte oficial de nomenament serà dia 15 de setembre a l'Ajuntament. I divendres que ve obre al públic de Bell Nou al Museu de Menorca. Fins al setembre l'entrada serà gratuïta. El Museu Menorquí reobre demà, després de 8 mesos tancat. La inversió de 3 milions d'euros l'ha renovat de dalt a baix, amb noves sales destinades als audiovisuals i també a les famílies. També s'hi poden contemplar objectes que mai abans no s'havien exposat.